El trepitjar diverses textures era un dels al·licients que s'han pogut viure aquest dilluns al matí al camí organitzat per primer cop per Aires Blaus al carrer d'Anselm Clavé. A partir d'aquesta entrada, els més petits podien caminar per sobre de fusta, herba, pedres, sorra i fang, però també olorar, tocar i escoltar. I la cosa és això, posar una mica, no, alerta als nostres sentits, als diferents sentits que tenim i explorar a veure què sentim. M'ha agradat moltíssim, hem hagut de repetir i encara voldria tornar-hi. Ara que l'hem canviat volia tornar-hi, no, home, no, ara ja no, que ja t'hem canviat. La colla explica com han lligat aquesta activitat sensorial al centre d'interès que proposen els Blaus per aquesta festa major. Hem intentat fer una miqueta la decoració, no?, que semblés les dents de serra de la Roca Umbert, i després hem dit, home, ja que fem diferents sensacions, diferents sentits, no?, doncs és la fàbrica dels sentits, no?, per dir-ho d'alguna manera, que és la fàbrica del Calgot, experimenta amb els sentits i són diferents sentits com si fos una fàbrica de sentits. Hem volgut vincular-ho així. A l'acabar, els participants han passat els peus per aigua per tornar a la normalitat.